Unitat 3. Lèxic i semàntica. Estrangerismes i neologismes. Alguna vegada heu escoltat la paraula estrangerisme? Què creieu que pot voler dir? Per intuïció, podem dir que els estrangerismes són paraules prestades que una llengua pren d'una altra. Els motius: l'evolució de la tècnica, de la ciència, el món dels esports, del treball, de l'oci i un llarg etcètera. Es tracta de paraules com jacuzzi, iogurt, ketchup, rock and roll, handball, escàner, derbi, soufflé, foie gras, espagueti, bossa nova, kimono o kamikaze. D'una altra banda, els anomenats neologismes són paraules de nova incorporació a un idioma. Les causes? Doncs també hi tenen molta influència la ciència i les noves tecnologies. Els neologismes són les noves, neo, paraules, logo, que serveixen per designar conceptes, objectes o procediments nous que abans no existien. Parlem de noves realitats com microones, automòbil o esprai. A més, també poden crear-se paraules noves per a expressar idees ja presents en la llengua per diversos motius. Observeu els exemples: sandwich, per entrepà; shorts, per pantalons curts; hall, per vestíbul; o hobby, per afició. I així amb tants altres exemples. Ara bé, quants neologismes creieu que podeu trobar a la vostra vida diària? Si ho reflexioneu, vos adonareu que n'estem envaïts.